L'estiu ha passat molt ràpid. He trobat a faltar les amigues i el que no he trobat a faltar són les mates. Hem apurat fins l'últim moment, de fet no tenim pràcticament res preparat, només els llibres, i aquesta tarda ja correrem. A mi l'avançada de les dates m'ha anat, suposo que molta gent ha anat millor, perquè és una manera que tornin a avançar al col·le i és una manera que nosaltres també puguis guardar-te més vacances. Això que fan ara al setembre, de que tot el setembre faran només al matí i després es quedaran al menjador de l'escola a fer, entre cometes, extraescolars que no sé què faran, doncs no ho trobem també. Tinc ganes de trobar-me amb els amics que hi he estat 13 dies sense veure'ls, més o menys. Hem estat uns 10 dies abans de demà, dilluns, que comencen l'escola, intentant que vagin a dormir més d'hora, intentant respectar una mica les rutines. Ganes per alguns i per a d'altres no tantes en l'últim dia de vacances abans no s'estreni demà dilluns el curs escolar. És un curs que comença abans, que arriba finalment sense vagues ni protestes i que enterra les restriccions per la Covid. Us expliquem totes les novetats del retorn a les aules a Barcelona. Avançament del curs. Per primera vegada el curs començarà abans que mai, demà dilluns 5 de setembre a les escoles i el dimecres 7 als instituts. Aquest avançament lectiu, però, es compensarà amb 2 festius més durant el curs, que sumaran un total de 4 a lliure disposició dels centres. A les escoles bressol, però, l'inici de les classes es manté invariable el 12 de setembre. Jornada intensiva i tardes de lleure. Durant tot el mes de setembre, les classes començaran a les 9 del matí i s'acabaran a la 1 del migdia. Si els alumnes dinen a l'escola, podran fer activitats de lleure, totes gratuïtes fins l'hora de recollida habitual, a 2:45 de la tarda. El Departament d'Educació finançarà aquestes activitats i en garanteix el monitoratge. Nous currículums. Els centres estrenen nous continguts pedagògics, tant a primària com a l'ESO. De moment hi haurà un any de marge perquè cada centre apliqui aquests nous mètodes d'ensenyament. On sí que serà d'obligat compliment, a partir d'aquest mateix curs, serà el batxillerat. Els que el comencin la setmana vinent estrenaran nous temaris amb la vista posada a la nova selectivitat del 2024. Sense restriccions Covid. Després de 2 cursos marcats per la pandèmia, amb classes a distància primer i amb mascaretes i grups bombolla després, a partir de demà ja no quedarà vigent cap restricció per la Covid. Ja no caldrà ventilar les aules permanentment i tampoc no serà necessari guardar les distàncies de seguretat. Bé, el curs 2022-2023 a Barcelona arriba amb menys alumnes, més docents i suma alguns centres. Veiem-ho a la pantalla. Demà ompliran les aules de la ciutat més de 169.300 nens i joves, que són pràcticament 5.000 menys que l'any 2021. El que sí que creix és la matriculació a l'escola pública, que representa un 46% del total. I el curs s'enceta demà a 435 centres educatius. N'hi ha 2 de nous, com l'Escola Projecte de Sant Gervasi, i n'hi ha 4 que han tancat. I us ho dèiem, xifres al marge, el retorn a l'escola serà més plàcid del que va acabar perquè no hi haurà vagues. La clau ha estat l'acord entre educació i sindicats per incorporar 3.500 docents al gener. El departament fa gala del pacte i els sindicats diuen que vigilaran que es compleixi. La majoria de reclamacions sindicals ja li donem sortida a aquest curs i n'hi ha d'altres que les haurem de calendaritzar. I per tant, el que farem ara és, tal com vam acordar ahir, és tornar a seure en el lloc institucional que pertoca, que és la mesa sindical, i tractar tots els temes. Tenim tot un trimestre per negociar tota la resta de reivindicacions. O sigui, la batalla no s'ha acabat. Ara tenim una pausa, però no s'ha acabat.